Fent un tros de la ruta del Cister, us donem la benvinguda a l'Urgell des del monestir de Santa Maria de Vallbona. Estem en una comarca rural plena de cultura i amb una meteorologia força monòtona i poc variada, influenciada clarament per un clima continental. Poseu-vos còmodes, que comencem. L'Urgell es situa al centre de la depressió central, agafant una porció de terra del Pla d'Urgell i organitzant-se al voltant de Tàrrega. La comarca està formada per tres parts diferents. Al nord, la Serra d'Almenara i la Vall del Sió, pertanyent a la part accidentada de la comarca, on també s'hi troba Agramunt. Al centre i occident és la zona més plana, mentre que al sud hi ha relleus esglaonats amb la vall del riu Corb. La xarxa hidrogràfica és molt pobra i només destaca el modest riu Ondara, que rega com bonament pot la comarca. Al trobar-nos amb un relleu tan pla, l'Urgell presenta una temperatura força uniforme i es fa difícil trobar microclimes. Els estius són molt calorosos arreu, fàcilment s'assoleix la marca dels 40 graus i són d'agrair espais com aquest, zones d'ombra i fonts refrescants. Per contra, els hiverns són freds amb glaçades freqüents i amb molts dies de boira, especialment cap a les terres més occidentals. Les boires són l'element més decisiu per aportar diferències entre els termòmetres dins d'aquesta monotonia tèrmica. Quan la boira no s'aixeca i persisteix, la temperatura queda molt frenada a la vora dels 0 a 2 graus, mentre que a pocs quilòmetres, si s'aixeca la boira i el sol escalfa, el mercuri s'enfila ràpidament per damunt dels 10 graus. Seguim a Tàrrega per posar una mica de llum en aquest relat de boires amb algunes dades i curiositats que ens explica en Salvador Cos. A l'Urgell, cap a l'oest, és quan se formen més cap a ponent. Aquí a Tàrrega s'ha arribat amb molts dies de boira, uns 40 dies que recordo jo, fa molts anys, boira de tots els tipus, freda, gebradora, càlida i remullosa. Aquí a Tàrrega es formen les boires perquè tenim, a part de l'ambient de la nit, tenim l'Ondara i a la plana de Lleida tenim el Segre. L'Ondara genera uns microclimes aquí a la nostra comarca, a la capital. A l'estiu la fondària del riu dona una sensació de més calor, i a l'hivern és molt més fred que en comparació a l'interior de Tàrrega. Com veieu que aquest curs d'aigua sigui el principal de la comarca, reflecteix l'escassetat de pluges de la zona. El riu Ondara presenta una conca desdibuixada a causa de les constants filtracions i el seu cabal és irregular i depèn de les immediates pluges. I com a curiositat, aquesta aigua que abans s'anava cap al Segre ara és aprofitada pel regadiu gràcies al canal d'Urgell. Les pluges estan mal repartides al llarg de l'any i estan concentrades en pocs dies, quan plou intensament en forma de les clàssiques tempestes d'estiu inconnexes. L'hivern és l'època més seca de l'any i en general les precipitacions són més destacables cap a la zona de la Vall del Sió i Serra d'Almenara i discretes al centre de la comarca en direcció cap al Pla d'Urgell. Aquesta plana tan pobra en vegetació és el paisatge típic de l'Urgell a causa de la continentalitat del seu clima. Tant és així que el 90% de la superfície no urbanitzada són conreus de secà com aquesta parcel·la de blat. L'altre 10% es poden distingir arbres de fulla caduca acompanyant els rius. Són els coneguts boscos de ribera. També es poden trobar pins blancs i fins i tot garrics i roures de fulla petita a la Serra d'Almenara. Posem punt final a aquest cas per l'Urgell, que hem pogut veure una meteorologia força monòtona a causa d'aquest relleu pla que tenim aquí darrere i que s'aprecia molt bé amb aquestes vistes on no s'interposa res d'aquí a l'horitzó i s'acaba fusionant el cel amb la terra. Fins la propera!